Bon dia a tothom. En aquesta ocasió farem un vídeo una mica diferent, perquè si habitualment tenim previst parlar això de filosofia, dels llibres que llegim i tal, en aquesta ocasió, en el fons, el vídeo l'han donat una mica les circumstàncies. Jo vaig estar estudiant amb certa profunditat, ara farà 2 o 3 anys, la qüestió de l'evacuació de la infància durant la Guerra Civil, i aquests dies, de fet, el tema se m'ha fet com d'especial rellevància, d'especial actualitat, sobretot arran del conflicte que està havent-hi ara mateix a Ucraïna. I de fet, aquest mateix cap de setmana es va produir una certa casualitat que em va fer pensar que era d'alguna manera necessari fer un vídeo explicant, fer el vídeo o intentar compartir d'alguna manera explicant com es va gestionar la qüestió de la infància a Espanya. I crec que és interessant perquè és una gestió molt complexa que va passar per diverses fases, també a nivell ideològic, que va tenir diverses perspectives, diverses opcions que es van anar temptejant i tot plegat, i que en el fons sempre hi havia un intent d'explicar-se, de justificar-se, d'intentar vestir d'ideologia d'alguna manera cadascun dels gestos. I per tant, crec que que podria resultar certament interessant en aquests moments. De fet, aquesta casualitat que us comentava, que vaig viure aquest passat cap de setmana, això va ser simplement que d'una banda vaig veure que a TV3 hi havia una notícia en què estaven parlant de l'acollida dels infants ucraïnesos. Avui n'he vist que n'hi havia una altra, me l'he mirada i he vist efectivament que l'acollida en el fons en règim, l'acollida en famílies no és la prioritat, però que s'està, que si alguna persona pot acollir, pot trucar. He vist que s'estava tractant aquesta qüestió de l'acollida dels infants ucraïnians. I d'altra banda, aquest mateix cap de setmana vaig anar a la Sala Planeta d'aquí a Girona a veure una obra que tractava sobre la vida de Frederica Montseny, que va ser una de les principals impulsores de l'evacuació de la infància a principis de la guerra, des del Ministeri d'Assistència Social, que va ocupar durant uns mesos. I que, de fet, en aquesta obra de teatre hi ha un moment donat en què es reitera, que es lamenta de l'enviament dels nens a Rússia. I, de fet, quan habitualment es parla d'evacuació de la infància durant la Guerra Civil, acostuma a passar exactament això, que la gent simplement pensa en la qüestió de l'evacuació dels nens a Rússia, que efectivament va ser important, i van anar al voltant d'uns 3.000 infants, però no només va ser això, sinó que va ser un esforç ampli, coordinat per diversos ensos governamentals, i que, de fet, hi van haver-hi colònies a Rússia, però hi van haver-hi colònies a moltes altres bandes. I em va sorprendre això, que d'una banda aquest lament, d'altra banda una notícia en què s'estava convidant a l'acolliment, i crec que és rellevant explicar com es va viure aquesta evacuació, com es va pensar, com es va gestar aquesta evacuació en el context espanyol durant la Guerra Civil. No m'allargaré gaire, i de fet sobretot em volia entretenir amb quins són els arguments i no arguments que es donen a favor d'un o altre tipus, més que no fer un resum més històric o més dens. A la descripció segurament us deixaré alguns recursos que puguin ser útils per informar-se de com es va gestionar tota la qüestió de la infància durant la Guerra Civil. D'una banda, la qüestió de l'educació sí que ha estat molt estudiada, sobretot en el cas català, en què es va acabar impulsant el CENU, el Consell de l'Escola Nova Unificada, un òrgan molt i molt interessant que va acabar proposant una renovació pedagògica absolutament radical i interessantíssima a la Catalunya de principis de la guerra. Però, a part d'això, respecte a la qüestió de la infància evacuada, hi ha coses, però la major part de coses són articles acadèmics, són tesis doctorals, per tant fan una mica més de difícil accés. Jo segurament us deixaré segur un article que vaig publicar a un llibre que va sortir crec que l'any passat, una cosa així, perquè vam fer un simposi des de la càtedra Ferrer Mora d'aquí a la Universitat de Girona sobre Frederica Montseny, i en aquest simposi vaig fer una petita ponència, molt poca cosa en el fons, tractant com Frederica Montseny, des del Ministeri d'Assistència Social, havia gestionat, havia pensat l'evacuació de la infància. Per què? Perquè Frederica Montseny, ja és ben sabut, és una de les ministres
és un dels ministres anarquistes que agafa càrrec a principis de la guerra, i no només això, de fet, sinó que és una de les primeres, no sé si ben bé la primera, però és una de les primeres ministres europees. Això ja li dona una rellevància enorme de per si, però ell estava al capdavant del Ministeri d'Assistència Social, que havia d'ocupar-se d'una cosa tan importantíssima en una situació de guerra com són la gestió... Doncs això, ella agafa el Ministeri d'Assistència Social el novembre de 1936 i posa, de fet, com a dos grans pilars del que serà el seu mandat al capdavant d'aquest ministeri, a dos personatges molt, molt interessants. D'una banda, Félix Martí Ibáñez, un metge molt interessant en la qüestió de la sexologia, historiador de la medicina, que va acabar-se exiliant, es va acabar exiliant a Nord-Amèrica i allà va tenir una carrera professional brillantíssima, que de fet això també era un metge anarquista, em sembla que estava a les Joventuts Llibertàries. En tot cas és un personatge molt i molt interessant, del que segurament en algun altre moment faré algun altre vídeo, possiblement des de la seva vessant més de sexòleg, en el fons. I d'altra banda, l'altre gran pilar va ser Amparo Poch i Gascón, que també era metgessa, i que és especialment coneguda pel fet d'haver sigut un dels membres fundadors, una part del nucli fort de l'associació anarquista i feminista Mujeres Libres, que va ser molt activa durant la guerra, de fet, sobretot al principi, on també hi havia Lucía Sánchez Saornil, que era una poeta molt interessant. Això ens portaria molt lluny. Però en tot cas, doncs això, aquests són els seus dos grans pilars. Doncs això, aquests dos personatges, Amparo Poch i Félix Martí Ibáñez, estaven al capdavant. I de fet va ser sobretot Amparo Poch qui va gestionar algunes de les iniciatives més interessants d'aquest primer moment. Concretament, el projecte de creació d'un seguit de llars d'infants que van començar amb un projecte concret a la ciutat del poble de Burjassot, crec que a Castelló, en tot cas per la zona de Llevant, que s'havien d'acollir els infants. En aquest moment ella no parla pròpiament d'infants evacuats, en tot cas parla d'infants orfes de guerra, però s'havien d'acollir en un ambient familiar. De fet, el projecte consistia en fer petites llars molt, molt familiars, en què hi hagués pràcticament dos figures que actuessin de docents i que fossin gairebé com una família en què tot fos alegria i color. De fet, ella mateixa és molt dolça quan explica el projecte. De fet, hi ha una cita molt bonica en què intenta acabar de mostrar com havien de ser. De fet, l'entrevista es titula El sueño de Frederica Montseny, que és el títol que vaig posar a l'article pròpiament, i li fa Lucía Sánchez Saornil a Amparo Poch mateixa. Deixeu-me-la llegir. I diu, en relació a la creació d'aquestes llars infantils, hogares infantiles: ¿qué iba a hacer yo de los intereses del niño al llegar al ministerio? Realizar mi sueño. Al meditar la orfandad del niño miliciano, pensé en lo que había perdido y en el modo de restaurarlo para él. Enos aquí con mis hogares infantiles. En ellos el concepto conceptual del asilo y la colonia fueron arrumados y sustituïdos por la cordialitat de l'hogar. Per tant, doncs això, aquest era el projecte, fer unes petites llars, unes petites colònies en règim col·lectiu en què hi haguessin diversos nens, però que tinguessin un tracte molt familiar, que de fet això insistia molt, que es poguessin relacionar amb normalitat amb la resta de nens de la zona, que poguessin fer pràcticament vida normal, que poguessin portar els amics a la colònia, fins i tot. Què va passar? Que el projecte d'Amparo Poch no va tirar endavant, perquè molt poc després, al maig de 1937, Frederica Montseny és dimitida, és cessada del Ministeri d'Assistència Social. Abans, però, ha pogut començar a gestionar ja una primera forma d'evacuació de la infància, concretament a França, en què en aquell moment ja es va crear un comitè per gestionar aquesta acollida. Però, de fet, en el fons, el gruix de la tasca d'evacuació es produeix després, es produeix ja quan aquesta competència, en el fons, de gestionar
l'educació de la infància o de gestionar què s'ha de fer o com s'han de tractar aquests infants, d'una banda siguin els infants orfes de guerra o d'altra banda els infants simplement adequats, passa a un altre ministeri. Passa al Ministeri d'Instrucció Pública, que per entendre'ns és com el Ministeri d'Educació, que va estar a partir de molt poc després, que va passar això està en mans del ministre comunista Jesús Hernández. De fet, és ell qui s'encarregarà sobretot dels dos casos més coneguts d'educació de la infància, que són els casos de Mèxic i de Rússia, és sota el seu ministeri, que aquestes dos grans evacuacions es duran a terme. Això passa, al maig passa la competència al Ministeri d'Instrucció Pública, es crea ja un primer òrgan encarregat de la gestió de l'evacuació de la infància, però no és fins al cap d'uns mesos, concretament el 24 d'agost de 1937, que es crea l'òrgan que se n'acabarà d'encarregar d'aquesta evacuació durant la resta de la guerra. Estem parlant del Consell Nacional de la Infància Evacuada, el CNIE. És un òrgan que estava dividit en unes quantes conselleries encarregades de diversos aspectes, què sé jo, la Conselleria d'Educació, la Conselleria encarregada de la tresoreria, dels diners, la Conselleria que és encarregada del transport, perquè en el fons la tasca que ja tenien en mans era molt complexa. I com es gestiona en general aquesta tasca? De fet, després ja us explicaré com la tercera fase de tota aquesta tasca d'evacuació, que va ser més endavant, quan la guerra ja anava molt malament i de fet el Ministeri d'Instrucció Pública passa a mans d'un altre ministre anarquista, que habitualment no es té en compte quan es diuen els ministres anarquistes, són un altre, que és Segundo Blanco, però això de fet ja ho veurem després. Com es gestiona en general aquesta qüestió de la infància? D'una banda, s'ha de distingir dos tipus d'acolliment. El règim familiar, que en deien, és a dir, acollir els nens en famílies, habitualment disposant d'alguna mena de persona de referència, alguna mena de tutor, alguna mena de professor que coordinés el grup. Per tant, això, malgrat estar distribuïts en famílies d'un sol poble, doncs haurien tingut una persona que els fes de referent, i d'altra banda el règim col·lectiu, que són el que pròpiament coneixem com a colònies. Bàsicament, doncs això, cases perfectament autosuficients en què es duia a terme des de l'escolarització pròpiament dels infants a la seva vida en general. Allà hi cuinaven, hi dormien, i jugaven i estudiaven, d'alguna manera. Hi ha aquests dos models. En un principi es va apostar més aviat pel model del règim familiar, per una raó tan senzilla com que de fet és molt més fàcil de gestionar i perquè de fet en el fons depèn de la solidaritat de les famílies mateixes que acullin o no acullin, però això, clar, en una situació de guerra, sobretot quan es tractava d'aquest acolliment en el mateix territori republicà, tenia problemes molt greus, com ara que de fet les mateixes persones que acollien podien tenir problemes propis, podien tenir carestia pròpia, podien tenir, qualsevol conflicte, podien patir conseqüències de la guerra ells mateixos a vegades, i que per tant acabava sent una certa disbauxa, i un nen acollit passava a una altra família acollidora i el tornaven i el deixaven de tornar, i això acabava sent molt complicat, sobretot per poder mantenir quin havia sigut el recorregut dels nens i perquè eventualment aquests nens poguessin tornar amb les seves famílies. Perquè una altra cosa que hem de tenir en compte és que aquest era sempre l'objectiu, no és que s'enviessin perquè no tornessin. I això era així tant a les colònies que es van construir. Quan dic colònies dic en el sentit ampli de colònies en règim familiar i colònies en règim col·lectiu, tant aquestes dues modalitats. Doncs evidentment sempre hi havia la intenció que tornessin. Tant en les colònies que es van acabar constituint en el mateix territori republicà, que n'hi van haver-hi, jo diria centenars, tinc una llista relativament parcial, centenars de colònies distribuïdes sobretot a la zona de Llevant i de Catalunya, però no només, aquesta mena d'això, zones que a principis de la guerra no estaven patint del tot les conseqüències d'estar tan a prop del front. Per tant, es creen en territori republicà, però també es creen a l'estranger, i es comencen a fer acords amb diversos governs, no només d'Europa, sinó que fins i tot hi va haver-hi un intent de fer un acord amb Argentina cap a finals de la guerra. I es van creant també
doncs, nuclis a diversos llocs d'Europa. Molt sobretot a França, però, de fet, això, aquí també s'hi inclou a Rússia, s'hi inclou Mèxic, molts nens bascos van anar perquè, clar, jo el que us estic explicant és la història de com ho va gestionar el govern de la República, d'alguna manera el govern central de la República. D'altra banda, hi havia també altres iniciatives particulars, d'associacions, de governs, de governs més, això, de governs regionals, diguem-ne, i de fet la història dels nens bascos seria tot un altre tema molt diferent, perquè de fet els nens bascos van anar molts d'ells a parar a Anglaterra, és una història molt, molt diferent. Però es creen colònies en molts llocs, per part del Ministeri d'Instrucció Pública, es creen colònies en molts llocs d'Europa. A nivell de pròpiament del discurs, em sembla interessant veure com ho justificaven, perquè d'una banda sí que teníem aquesta imperiosa necessitat d'allunyar els infants de les zones en què poden sortir ferits o morts, d'allunyar-los de les zones en què estan patint directament les conseqüències de la guerra. Però una cosa que fan molt, sobretot quan aquesta tasca passa a mans dels sectors anarquistes, en un principi, doncs, ja us comentava, l'Amparo Poch, Frederica Montseny, Fèlix Martí Ibáñez, però més endavant també, quan el Ministeri d'Instrucció Pública passa a mans de Segundo Blanco, que té com a dos puntals, abans us deia, aquests dos puntals de la seva tasca, a dos personatges tantíssim interessants com són Joan Puig i Elias, l'impulsor del CENU a Catalunya, el CENU, aquest Consell de l'Escola Nova Unificada, que us explicava en un principi, que havia pretès una renovació pedagògica absolutament revolucionària i interessantíssima en el cas català. I Esther Antic, la mateixa Esther Antic de les Memòries Sentimentals de Francesc Pujols i filla de José Antic, d'aquí ben aviat penjaré un vídeo. Doncs aquests eren els dos puntals. De fet, Esther Antic ja havia estat col·laborant amb el CENU mateix. De fet, ella estava com a representant, o era una de les representants de la CNT a l'Ajuntament de Barcelona en l'òrgan d'aplicació de les polítiques del CENU a l'Ajuntament. I per tant, doncs, tenia ja una llarga història de col·laboració amb Joan Puig i Elias. Però, de nou, tornem a pròpiament als arguments, perquè una de les coses que es reitera i que em sembla interessant celebrar i em sembla interessant reivindicar és que això, que el fet d'evacuar els infants no només hauria de servir-los per protegir-los dels perills físics ni del trauma mateix que suposa la guerra, sinó que també els hauria de protegir dels perills, ells en diuen dels perills morals. És a dir, hem d'allunyar els infants de la guerra per evitar que els nens mateixos es polititzin excessivament. Hem d'evitar fer dels nens combatents, d'alguna manera, encara que en cap moment hagin d'agafar un fusell. Hi ha un moment donat en què, de fet, això Puig i Elias ho teoritza molt bé en un debat que va tenir, de fet, ell defensant la posició anarquista de com s'ha de concebre l'educació en estat de guerra, que sempre reitera doncs, això, que s'ha d'evitar qualsevol tipus de politització de la infància, que no se li ha de donar a l'infant d'alguna manera la ideologia feta. Tot el contrari, en contraposició doncs, amb altres posicions més aviat comunistes, que sí que doncs, estarien d'acord d'inculcar, ells han d'inculcar, dirien, l'antifeixisme, d'inculcar el que sigui. Hi ha un debat molt interessant respecte a com s'ha de concebre l'educació en temps de guerra, per exemple, que es tradueix en tals coses com quines cançons es canten, tant a les escoles com a les colònies mateix. Puig i Elias insisteix una vegada i una altra en que els nens han de cantar himnes, no han de cantar himnes republicans, no han de fer res que els porti a la guerra. Els nens el que fan de fer-se és aïllar-se de la guerra, és fer-los com una mena de bombolla protectora perquè puguin desenvolupar el seu sentit moral amb llibertat. I deixeu-me llegir-vos una cita, precisament de Puig i Elias, en què explica ben bé. Doncs mireu, això ho diuen en un discurs del CENU, i resumeix molt bé aquesta idea de l'antibel·ligerància, de com s'ha de protegir el nen de la guerra en un sentit moral, vull dir. I diu, l'escola no quiere d'aquesta mena de perill moral que suposava, i de fet la mateixa Amparo Poch també és explícita en aquest sentit, i articula això, que els nens no han de patir ni la por no han de patir no només ferides, sinó ni tan sols
la por que suposa la guerra. La vida de les colònies, sobretot, bé, de fet, ja he comentat que en un principi es van preferir el règim familiar, després, posteriorment, van començar a ser preferibles les colònies perquè no tenien aquesta mena de problemes que comentava abans, de controlar què se'n feia d'aquests infants i de poder mantenir un cert registre del destí de cadascun d'aquests infants. La vida de les colònies doncs això va canviar també en funció de qui estava al capdavant del ministeri, en el fons. Vull dir, sempre hi havia tot aquest envoltori, de fet, que feien d'això, la vida de la colònia gairebé autosuficient, aquesta part d'això, de vida. Doncs això, la vida a les colònies també doncs, va variar en funció de qui estava al capdavant del Ministeri d'Instrucció Pública, qui gestionava cada colònia, etc etc. Hi havia colònies, però que sí que s'ha de tenir en compte que no només es tractava d'alguna manera d'enviar-los a ranxo, els nens, a una o altra colònia, sinó que també hi havia fins i tot una certa pretensió de crear colònies mèdiques, colònies per nens ferits, colònies més a prop del mar o més a prop de la muntanya, sí que utilitzar enclavaments que fossin relativament privilegiats per tal d'això, de donar als infants un entorn adequat per poder créixer, en el fons, per poder viure aquesta situació tan traumàtica. Sempre tenien com l'escola inserida d'alguna manera, hi havia personal pedagògic, personal de neteja, personal de cuina, etc etc. De fet, vaig poder anar a l'Institut d'Història Social d'Amsterdam a consultar documentació sobre el Ministeri d'Instrucció Pública en aquesta darrera etapa, a partir de 1938, i vaig veure, doncs, jo què sé, les nòmines dels treballadors i les treballadores d'aquestes colònies. Per tant, doncs, això era una mena d'ecosistema bastant global, i sempre tenien aquesta pretensió de no només ser un espai on els nens acabessin, mal dit, aparcats, sinó d'oferir-los una continuïtat en la seva educació i fins i tot suposar un espai privilegiat. Moltes van acabar tenint horts, etc etc. Hi havia el camp, hi havia la muntanya, en un principi també es feia un cert cribatge per a veure què seria més beneficiós per la salut de l'infant, si anar al camp o a la muntanya. També hi havia fins i tot el projecte de crear colònies especialment per nens amb discapacitats mentals. Hi havia això, projectes. El projecte realment és molt, molt, molt interessant. També cal distingir, clar, què és el projecte i què és la realitat, perquè a l'hora de la veritat, a partir d'un cert moment, la guerra va de mal en pitjor i realment la situació de les colònies no és tan idònia com semblava a priori. De fet, en aquesta mateixa documentació que comentava de l'Institut d'Història Social, jo què sé, es tracta del cas d'una colònia en què es va desenvolupar un brot de sarna i de com es va gestionant. Però en tot cas sí que hi ha un esforç molt gran de gestionar-ho tot plegat, i també perquè en aquests mateixos papers es parla de com es van encarregant, jo què sé, es van encarregant lliteres, botes, tal i qual. S'havien d'assegurar, evidentment, que aquests nens estiguessin ben atesos, que estiguessin vestits, que estiguessin en bon estat de salut, etc etc. I sigui com sigui, una de les coses que també resulta més difícil de comprendre, o que quan es tracta d'això, de parlar de l'educació de la infància, és, ostres, i què devia impulsar-los a fer? I em sembla que, de fet, la resposta s'ha fet evident, s'ha fet palesa aquests dies que tornem a veure notícies que tornen a convidar a l'educació de la infància. Aquesta simplement és la idea d'allunyar els infants del front, d'allunyar-los en un principi però no gaire. De fet, també d'aquí aquesta idea de no desarrelar-los, d'aquesta idea de fer les colònies a la zona pròpiament republicana, i d'allunyar-los pròpiament, i d'aquí la idea d'enviar-los ben lluny, d'enviar-los en altres països que creguessin que podien donar-los una bona acollida. M'agradaria destacar, però, que si efectivament els altres països fan coses i tenen les seves pròpies associacions i fan les seves pròpies gestions, però bona part de l'esforç el du a terme el mateix govern de la República, i això és un tema a destacar. És el mateix govern de la República que intenta ocupar-se de com gestionar el problema de la infància
de la infància en guerra. I d'altra banda, doncs també a nivell de sentiment, en el fons, de què pot arribar a impulsar, a portar aquests nens a l'estranger, m'agradaria llegir-vos un testimoni de la mateixa Esther Antic, que va ser la cap del CNIE a partir de l'abril de 1938, com insistia abans, sota el Ministeri de Blanco. Això és un discurs que la mateixa Esther Antic va pronunciar a París en una mena de jornades que es van fer en relació a l'acollida de la infància. Y dejémosla llegir. En un principio, al hacer las circunstancias que obligaban a recoger los niños, abandonándolos por las incidencias de la guerra, existió indudablemente la tendencia a crear las colonias en la misma península, por ese instinto tan natural de conservar a los niños cerca de nosotros. Es el instinto natural que sale del ámbito de la familia para tomar proporciones de nacionalidad. Es el deseo vivo de prodigarles los más exquisitos cuidados, agrandado por la tragedia que habían vivido, que hace más valiosa la ternura de los pequeñuelos, que torna más sensibles las almas. De ahí el deseo de conservarlos cerca de nosotros para tener más directamente sobre ellos el control de su formación. Això explica, doncs, això, aquest principi, aquesta idea, però, continúa. Pero es que no habíamos llegado a suponer ni sospechar ni siquiera toda la crueldad de la guerra totalitaria, toda la persecución sañuda y obstinada contra las poblaciones civiles, llevando a cabo con una insistencia obsesionante la destrucción de tantos seres inocentes y la devastación de ciudades completamente alejadas del frente, y que por ello se consideraban seguros refugios. Estas repetidas agresiones que tantas vidas infantiles han cegado han llevado al ánimo de nuestro pueblo al convencimiento de la necesidad de alejar a nuestros niños del teatro de esta guerra, ejemplo de crueldad. I per aquesta raó es comencen, explica Esther Antic, a formar colònies a l'estranger i a incentivar que s'enviessin aquests infants a l'estranger. En alguns moments, fins i tot, quan he parlat d'això, s'ha parlat de coacció, s'ha parlat de com funcionava, què podia impulsar a uns pares a separar-se dels seus fills en aquesta situació. Doncs era simplement això, en aquest cas ho explica molt bé. Per tant, doncs això, una mica en resum. Hi havia diverses modalitats, es va articular de diverses maneres al llarg d'aquests 3 anys de la Guerra Civil, règim familiar, règim col·lectiu, colònies en territori republicà, colònies a l'estranger. De fet, les colònies en territori republicà, aquest article és, si no vaig equivocada, de l'agost de 1938, i si no és de l'agost, ara del juliol, és, per tant, de ple estiu de 1938. Però això no vol dir que només es facin esforços de crear colònies a l'estranger, sinó que encara en aquell moment s'estan fent esforços per crear colònies en territori republicà. I de fet és d'aquest mateix estiu de 1938 que es creen 2 de les colònies més importants, que són les colònies de Sitges i Vilanova i la Geltrú, que estaven en edificis absolutament majestuosos, una zona, d'això, que havien de ser exemples de colònies molt funcionals on els nens poguessin estar en unes excel·lents condicions. Però ja us he comentat que d'una banda el projecte és molt interessant, em sembla molt interessant l'antipolitització de la infància, però d'altra banda, a l'hora de la veritat, hi havia problemes de vestiments, hi havia problemes de petites malures que sorgien i s'anaven estenent per les colònies, hi havia problemes de mals usos per part d'algun personal, etc. Per tant, doncs això, també s'ha de tenir en compte que hi ha una distància entre el que es projectava i el que va ser. Per acabar, potser, m'agradaria citar-vos un cas molt bonic, i és que ja a finalíssims de la guerra, per la festivitat de Reis, que no era Reis, perquè, de fet, durant la Guerra Civil, Reis va ser substituïda pel mateix dia per una festa en què, en lloc de celebrar-se Reis, es celebrava la festa de l'infant. Això va ser una iniciativa en bona part de Puig i Elies, que té un discurs també sobre aquesta qüestió. Segurament, potser, no m'ho havia pensat, però podria fer un vídeo sobre la Fiesta del Niño. Però en aquestes últimes setmanes, pràcticament, abans de que Barcelona caigués, el Ministeri d'Instrucció Pública va intentar donar un regal a cadascun dels infants de les colònies i va intentar atendre a les seves peticions. I vaig trobar una petita entrevista
molt bonica, els Puig Elias i Esther Antic, en què explicaven això, que havien intentat respondre a les peticions dels infants mateixos. Excepte quan es tractava, i em va semblar molt maco, excepte quan es tractava de demanar-los armes. En aquest cas van pensar de donar-los-les de xocolata. I de fet això és un gest molt tendre, és un gest molt humà, però va passar al cap de això, molt poques setmanes abans de que Barcelona caigués. Vaja, heu conegut en Darwin. Doncs amb això suposo que és tot. Espero que us hagi semblat interessant. Us deixo alguns recursos aquí baix i moltes gràcies i fins la propera.